Moltes gràcies. Moltes gràcies, pare. Me n'alegro molt que tot hagi anat bé. Miyabi, espero que em perdonis. Aquest cop sí que t'he portat molts maldecaps. Va, no cal que et disculpis. Només he fet el que havia de fer. Era la meva obligació. Kaoru, confio que a partir d'ara la cuidaràs molt. Què? Però, Miyabi... Què vols dir? Jo ja he complert el meu deure. Aoi, escolta, ja sé que hi ha hagut moments que potser no he estat a l'alçada del que necessitaves, però espero que em perdonis. I també espero que siguis molt feliç vivint amb en Kaoru. Miyabi. Tornem junts tots tres. Vinga. Allà a casa nostra, amb la nostra família. Què? Estan esperant que tornem a casa. Però per què? Per què feu els preparatius per la festa? Que heu sabut alguna cosa d'en Kaoru i l'Aoi? No, no en sabem res. Llavors, per què? Per què ho prepareu tot? Si avui tampoc tornen, el menjar es tornarà a fer malbé. És veritat, té raó. No entenc per què ho feu, tot això. Però es pot saber què hi fas, tu, aquí? No tinc per què donar-te explicacions. No us baralleu. Però, escolteu, ens podeu dir per què ho feu? Doncs perquè pot ser que tornin avui, per això. Què? Hem d'estar a punt per quan tornin i tenir-ho tot preparat. Quan arribin els hi donarem la benvinguda amb un somriure. La família consisteix en això. La família? No ho enteneu? És normal. Però... si visquéssiu aquí, sí que ho entendríeu. Si visquéssim... aquí? Podria ser que... Ja han tornat! Hola! Ja hem arribat a casa. Benvinguts! Que bé que s'hi està amb aquest solet, oi? Sí, és veritat. Sabeu què? A classe he dormit com un tronc. I ara estic com nova, sí? Deixa'm! Deixa'm! Ja n'hi ha prou, pare! Ai, prou! Per cert, Mayu, fins on ens penses acompanyar? Perquè ho sàpigues, avui he estat convidada a la residència d'en Kaoru. Ara ja ho saps. Avui dius? Però si vens cada dia et tenim aquí. El que passa és que ha coincidit que els dies eren seguits. I què més? A tu no t'ha convidat ningú. Això és una cosa que l'haig de decidir jo. És tot un argument. Fixa't, l'Usume m'ha vingut a donar la benvinguda. Usume, com m'has pogut trair? L'Usume s'ha ben encapritxat amb la Mayu, ja ho veus. El pla consisteix en això. Si vols tirar el genet, apunta el cavall. Hola, com us ha anat? Hola, oi, de primera. Ei, què tal, Kaoru? Fas tard. Suzuki, Sato. Què hi feu aquí? Estem fent una mudança. Una mudança? No em digueu que veniu a viure aquí. Què? Però què t'empatolles? No t'equivoquis, Kaoru. M'he quedat adormida. Xica! Què? Ja t'has despertat? Kaoru! Ei, tu! Què fas? Es pot saber quines confiances són aquestes? A la xica la perdono. Bé. Doncs jo no. Fes el favor de separar! Ai! Es pot saber què passa aquí? A partir d'avui, la xica es quedarà a viure amb nosaltres en aquesta casa. Què? Amb nosaltres? Ara que penso, jo sabia que s'havia inscrit en un institut d'aquí. A partir d'ara ens veurem cada dia, Kaoru. Mira, és el meu uniforme de l'institut. Vaja! Me l'he posat perquè tenia ganes d'ensenyar-te'l. Oh, sí? Doncs jo també. Kaoru, maco! Ei, es pot saber què passa? Li faran mal. Ja hi tornem a ser. Au, va, deixa-la anar d'una vegada. Ai! Kaoru! Aquesta salvatge m'està pegant! Salvatge, dius? Està deixant la xica! És terrible! Sortiu de damunt meu! Deixeu-me! Salut!
Xica, et torno a donar la benvinguda. Gràcies. Espero que m'ensenyis moltes coses, Tina? I tant, quan tinguis algun dubte, sigui del que sigui, només m'ho has de preguntar i t'ho ensenyaré amb molt de gust. Excepte dels estudis, és clar. Com? Què? Tens alguna cosa a dir-li a una convidada que ha rebut una invitació oficial? Miyavi! Digue-li alguna cosa a aquesta convidada amb tan mala bava. Els pits, no me'ls remenis. Ha sigut sense voler. Què vol dir que ha sigut sense voler? Ai, em sap greu, perdona'm. No tens remei, Tina. És tan trist. Em dic Ruka Sayonji. Molt de gust de conèixer. Encantada. Doncs jo em dic Chika Minazuki. De nit, les flors de cirerer són molt boniques. Sí, I les estrelles són precioses. sí. D'això, si em mires a mi, no veuràs ni les flors de cirerer ni les estrelles. Tant me fa. Ara em ve de gust mirar-te tu. De debò? Té. Ai, ui, oh, ui, ui. Oh, ho sento, que potser t'ofegava. No, no, tranquil·la. No m'ofegaves pas. M'ha agradat. Què? Quines coses que dius, Kaoru. Ho sento, perdona, però m'agradaria que m'ho tornessis a fer. Què? M'ho tornes a fer? Però no em miris així, sisplau. És broma, dona. Entesos, doncs. Què? Una altra vegada, eh? Saps què? Cada any, quan florien les flors del cirerer, em sentia molt trista. Per què? A la casa del Sakuraba hi ha un cirerer enorme que va donar origen al nostre cognom. Cada any, quan arribava la primavera, contemplava aquest cirerer i pensava que durant l'any abans no t'havia pogut veure, però que aquell any potser et veuria. O que tant de bo arribés el dia que pogués contemplar les flors del cirerer amb tu. I ara, després que ens haguem retrobat, per fi les puc contemplar així amb tu. Per això ara em sento tan i tan feliç. Esclar. L'any que ve també les veurem junts. I l'altre. I l'altre. Sempre. Sempre. Sí, sempre. Kaoru! Aoi! Veniu! Veniu a jugar amb nosaltres! Va! D'acord. Ara venim. Anem? Vine. Sí. Fets les flors, lluir, amb pàl·lids colors.